Alza, mira, mira. ¿Qué? Aquí a la puerta, ¿eh? Bueno. Fil, fil, vam allà. Des d'aquí dalt? Corrada que la tens. És que els hi queda la cara ara, dalt. Com aquells cromos. A veure, Maia. Maia, quina? A veure. A veure, puja. Puja, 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 puja. Ah, puja vol dir aquí.